fet molt treball de connexió i a més hem introduït una novetat per vosaltres, però que potser us heu donat quan ballàveu, que ja hi havia líders o followers que ballaven d'aquesta manera, i és nosaltres us hem ensenyat la forma clàssica del swing-out, en la qual jo me'n vaig i faig avançar la follower, però hi ha una altra manera de fer-ho que a vegades es tria perquè sempre ho fas així, o a vegades es tria per un tema de dinàmiques. Per exemple, si vinc d'un swing-out molt obert, potser em pot interessar, molt tacat, potser em pot interessar fer un rockstep només perquè m'ajuda. Vol dir que a vegades és un tema de funcionalitat, però avui ho hem fet servir perquè el sapiguéssiu i per un tema de guiatge. Per tant, la Mercè s'espera perquè jo li marqui què faré, ella no sap què faré, s'espera i jo intento ser el més clar possible perquè ella i aquí és molt important, quan fem el del rockstep, generar la molla aquesta d'anar i tornar. Si no hi ha aquesta molla, és molt difícil que la follower, el 3 i 4, la tingui a davant. D'acord? Per tant, recordar de... I aquí ja la tindrem. Llavors també hem fet un altre tema de guiatge que és convertir passos de 6 a 8. De fet, no hi ha passos de 6 i passos de 8. Passos que podem posar 6 peus o 8, com és el sweetheart. Hem fet el sweetheart de l'indi, en el qual, com que jo aquí no he donat informació, la Mercè l'ha fet de 6, rock, step, triple, triple. I ara li dono informació de rotació, rodant jo també, rock, step, triple, pas, triple. I l'hem convertit en 8. Aquí no hi ha informació, de fet m'espero al seu costat. I ara aquí jo la vaig a buscar. Vaig endavant. I això és tot. Moltes gràcies.